Victoria. Y al seu costat hi estarà just, la gent ja ha començat el compte de redes.
Cavaller, en força, en potència, en terratrèmol, tota la plaça vibrant d'esta gran mascletà d'un dels pirotècnics més grans de tot el món, Vicent Cavaller, que ha volgut dedicar a les víctimes del terratrèmol del Japó. Tota la gent s'acosta al recinte i ahí està el gran mestre, ahí està la seva família, ahí estan els operaris. Esta gran mascletà que marca un dia important així en València. Enhorabona Vicent Cavaller. I no oblidem que esta nit tenim nit del foc a la 1:30 de la matinada en l'Albereda, en el passeig de l'Albereda, a càrrec de altre gran, Ricardo Cavaller. I anem a veure els millors moments de la mascletà, que no oblidem que ha ajudat a encendre la mascletà Just Lacor. Ahí el gran mestre Vicent Cavaller, demà tenim la última cita, la última del cicle. Ahí està al costat de la seva filla, de Verònica. Enhorabona al gran mestre Cavaller. I demà la última cita de la mascletà, un altre gran, Ricardo Cavaller. I esta vesprada tenim una cita a les 3:30 per Canal 9, l'ofrena de flors a la Mare de Déu dels Desemparats, des de l'inici fins a l'últim instant, quan finalitze davant de la Real Basílica en l'interpretació dels himnes. Tot l'equip de Canal 9 preparat, Paco Nadal, ahí també està Paula.